La tieta Marta, com més gran es feia, més s'aferrava a les seves creences religioses. Creences que els més joves no compartíem, però que respectàvem. Aquell any, la tieta es va entestar a celebrar una missa pels difunts de la família a casa nostra. I encara que a mi no em venia gens de gust, ella hi va insistir tant que vam acabar cedint per evitar un enfrontament inútil. Tot seguit, llegirem un fragment d'una carta de Sant Pau als Romans que ens apropa al misteri de la resurrecció. Marta? Carta de Sant Pau als Romans. I si hem mort amb Crist, també viurem amb ell. Sabem que Crist, un cop ressuscitat d'entre els morts, ja no mor més. La mort ja no té cap domini sobre ell. Quan ell morí, morí el pecat una vegada per sempre. Però ara que viu, viu per Déu. Encara gràcies que l'ajudo. Només fa que trobar pegues a tot el que faig. Noia, no ho entenc. Ahir mossèn Antoni era una bellíssima persona i avui... Mira, doncs resulta que no ho és tant. I saps què et dic? Que si no li agrada com faig les coses, que es busqui una secretària de veritat i veurà el que li costa. De vegades els capellans són una mica perapunyetes. No, el que passa és que des que ve aquesta Rosalina que tot ho fa millor que jo. Ara ho entenc. Era això. No, si on hi ha dues dones sempre hi ha mal de caps. Encara resultarà que mossèn Antoni és com l'altre. Quin altre? Mossèn Jordi, que callant va conquistar la dona del teu fill. Va, Marta, per l'amor de Déu. Adéu, no el fiquis en aquestes coses que prou ha de patir, pobre. Mira, saps què podem fer? Ara sortim a fer un vol, et tranquil·litzes i demà tornes a la parròquia, com si no hagués passat res. Ni pensar-hi. Per mi s'ha acabat anar a la parròquia. La proximitat dels Jocs Olímpics va fer que comencessin a arribar els primers turistes a Barcelona, una ciutat que en pocs anys havia canviat la seva fisonomia. A la plaça també hi havia canvis. El Jaume havia decidit unir-se a una gran empresa per potenciar la cadena Electrodomèstics Comas. Què, Manel? Avui no es treballa? Ni avui ni en molt de temps. La Conxa i jo ens n'anem de viatge de noces. Noi, és que això vostre ha sigut vist i no vist, eh? Va ser tornada a Wembley i en 3 setmanes ja estàveu casats. Aquest que va tenir un rampell. L'hem estat ajornant fins ara, per la botiga, perquè la Conxa no volia que tanquéssim, però jo li he dit: vinga, Conxa, que la vida són 2 dies. Adéu-siau, que vagi bé. Adéu. El cap de setmana? El podríem passar junts, al teu pis, tu i jo. És que, veuràs, el pare, amb això de potenciar les botigues, s'ha ajuntat amb la cadena Elite i va de boli. I no el vull deixar penjat, saps? I a més que he fet altres plans, també. Quan et dic d'estar junts sempre tens altres plans. I què vols? Que estigui sempre per tu. Ja t'ho he dit, he quedat amb uns amics. I a més, que tinc feina pendent, que no puc Que deixar... no pots acabar entre setmana, ja ho sé. La qüestió és que no vols estar amb mi, això és el que passa. Doncs potser sí que és això. Que jo ja també n'estic tip que no em deixi ni respirar. Jo, a tu? Estàs boig. Mira, millor que ho deixem estar un temps. Com que ho deixem estar un temps? Això no tira. Què vols dir amb això? Doncs això. Doncs som midorets. Molt bé. A veure... Doncs, per tu, noi. Gràcies. Dice, la pedrera, where is it? Sí, mira. Tu vas cap allà, and you tombes a la left, i when you arrive a les Rambles... La Rambla? A les Rambles allà pregunta, ask per allà. Ok, thanks. Ok.
Ai, jo no sé per què m'he apuntat a classes de català. Anglès és on m'hauria d'haver apuntat. Ah, sí? Fas classes de català? Sí, és com tornar a l'escola. I anem un grup d'amics i ja que hem decidit fer-ne, almenys procurem disfrutar, oi? Albert, disfrutar és incorrecte. És un castellanisme. Sí, home, sí, no, sí, és que jo ho tinc a la punta de la llengua, com es deia. No és disfrutar, no, sí, ja. Gaudir. Gaudir, home, és que a vegades amb la cosa aquesta. Gaudí? Sí, Gaudí. Què passa? Ah, bon dia. anem, senyor Dalmau? Ja ho veu, passejant una mica. I la seva senyora? No l'acompanya avui? No estava de gaire bon humor. Avui s'ha enfadat de valent. Sí, m'ha dit que no pensa tornar a la parròquia. La seva esposa sempre ha estat una excel·lent col·laboradora, però d'un temps ençà no sembla la mateixa. Les seves ulleres, senyora Dalmau. Moltes gràcies. Si se les volen provar, per qualsevol cosa. Algun problema? Em sembla que hi ha hagut un error. Aquestes ulleres no són les meves. No és la muntura que va triar. Sí, la muntura sí. Són els vidres. Com vol que vagi amb això? Anem a comprovar-ho. Oh, jo les voldria demà mateix. Aquestes que porto ja no em serveixen, jo no puc estar sense. La graduació és correcta. És totalment correcta. No sé pas on he posat el llibre que estava llegint. Potser és a l'habitació. Ahir el llegies al llit, no? No, no hi és. Ja ho he mirat. Pots mirar si és un d'aquests que hi ha aquí sobre el bufet? Potser la noia de fer feines l'ha deixat per aquí. Quin era? El quadern gris, de pla. El quadern gris? Sí. Hi és? No, em sembla que no. A veure... Sí, dona. És aquest? Ah, sí? Ai, no l'havia vist. Et passa res? A mi? No, què vols que em passi? Et trobes bé? Sí, molt bé. I la memòria... De vegades, a aquesta edat ja no ens en recordem on deixem les coses. Sí, i tant. De vegades no me'n recordo on deixo els llibres que estic llegint. Marta, de debò no et passa res? Hi veus bé? Sí, que hi veig bé. No havies d'anar a l'oculista un dia d'aquests? Ja hi vaig anar la setmana passada i no he perdut gens ni mica de vista. Mira. Sempre havia tingut por de la mort. De la mort a casa. D'haver de parlar xiu-xiu i veure algú que l'endemà se l'emportaran per sempre més a colgar-lo en un forat. T'agrada aquest llibre? Sí, molt. Aquesta tarda l'acabaré. These are the favorite dishes of the great architect Gaudí. All days, he eats one of these dishes. It must very much energy for the construction of the Pedrera or the Sacred Family. Okay? Okay? Doncs vinga, come on. Here. Vols dir que el meu germà i tu heu partit peres? És un imbècil. Però si estàveu tan bé... Diu que no el deixo respirar, que necessita el seu espai, les seves amistats. Com si jo l'obligués a res. Deixa-la estar, no t'amullis. No val la pena. Tens raó. Si vols, podem anar aquesta tarda al cine. Estic tipa de cine. A tu t'interessa l'atletisme? El Jaume diu que l'atletisme és avorrit. Avorrit? No, i ara a mi m'agrada molt. No saps com me n'alegro. Podem anar a veure l'anella olímpica, què et sembla? Ah, extraordinari.
El gendre de la Belina està fent l'agost amb això del menú Gaudí que s'han pescat. Avui tampoc no has anat a la parròquia? Ai, deixem estar aquest tema, Noia, fa 3 dies que no surts de casa. No vol que vagi. Què et sembla si anem a dinar fora? Avui? Però si ja tinc el dinar fet. Bueno, dona, doncs el deixes pel sopar. Dinem a fora i després anem al cine. Sempre dius que jo no en tinc mai ganes. Té, tria la pel·lícula. A l'estiu no fan res de bo. No, mira tu bé, que al Maldà sempre fan reposicions i pel·lícules antigues d'aquelles que t'agraden. Què? Què fan? I no sé què fan. Marta, n'estàs segura que hi veus bé? Esclar que hi veig bé. No t'ho vaig demostrar l'altre dia. Podies llegir-me en veu alta? Sí. No, el llibre no. El diari. Aquell fragment de pedra de tartera te'l vas aprendre de memòria, oi? Marta, hem d'anar al metge. Això és molt greu. Feia molt de temps que la tieta havia començat a perdre visió, però ella ho havia anat deixant passar fins que va ser massa tard per posar-hi remei. El tiet Llorenç la va obligar a fer-se una revisió completa i li van descobrir una diabetis aguda que requeria medicació i una dieta estricta. Justament era la diabetis la causa d'aquella pèrdua de visió progressiva. Tots ens vam alarmar i ella va prometre que faria bondat. Però una cosa són els bons propòsits i una altra de molt diferent, allò que després es fa. La tieta Marta estava massa acostumada a anar a la seva per fer cas de les advertències del metge i tot allò que tenia estrictament prohibit es va convertir en la seva obsessió. Doncs perquè fa molta il·lusió anar a Barcelona, veure'ls ja que s'estan a casa, doncs estar-hi. Sí que estaré, sí. Per gust, perquè m'agrada molt i vull estar-hi aquí a Barcelona. Ja faig com la Carmeta, pobra, que sempre s'adormia davant la tele. Ja t'has mirat el sucre aquesta tarda? El metge va dir que no calia que me'l mirés 3 vegades cada dia. Si no caldrà quan el tinguis estabilitzat. Ai, va, Llorenç, ja ho farem demà, així que em llevi. En dejú va més bé. Si és un moment. Mira que ets pesat, Va, no siguis criatura. Si no costa gens. Estaré treballant a l'estadi olímpic. 210? És altíssim. Potser l'aparell aquest no va bé. Tu ja has vist el que he dinat? No has menjat res més després de dinar? No. Marta, no m'enganyis. T'hi està jugant la salut. Que no veus que una pujada de sucre pot ser molt perillosa? Et podria deixar cega o impossibilitada o encara molt pitjor. L'11 de juliol van arribar els atletes a la Vila Olímpica. De sobte, la ciutat es va omplir de colors, de banderes, de veus i rostres joves plens d'il·lusió. Centenars d'esportistes arribats de tot el món donaven testimoni del nou aspecte d'una ciutat que havia decidit renéixer i modernitzar-se per ells. Ironies del destí, aquell mateix dia hi va haver una manifestació de prostitutes que protestaven pel tancament dels meblers del carrer de Robadors. En això, com en tot, tradició i modernitat es donaven la mà. La gran sorpresa d'aquests jocs la donarà Cuba. Cuba? N'estic segur. Porten ja 2 Jocs Olímpics sense participar-hi per motius polítics i ara venen molt forts. Ja veuràs com es fan notar. Té cerveses, quan... Hola! Què feu aquí tancats amb el sol que fa, si és dia de platja? De sobte sembla que s'han acabat les feines pendents de cap de setmana. Doncs sí. Què, us animeu? Estem molt bé com estem. Gràcies. El Pere m'està explicant coses dels Jocs Olímpics. N'és un expert. Ah, sí? Mira.
Hola, un vaso de agua, por favor. Sí. Aquest no és... Qui? El campió cubà de salt d'alçada. El que parlàvem l'altre dia. Javier Sotomayor? Sí, ara que ho dius. M'agradaria tant tenir-ne un autògraf. Això està fet. Això está fet. Perdone, ¿usted es Javier Sotomayor, el atleta cubano? ¿Quién pregunta por él? Mi amiga, que quería un autógrafo y... Pues sí. Hay que darle el gusto de una chica tan ¿Sí? guapa. Sí. Pues pase, siéntese, por favor. Hola. René, Javier Sotomayor. Hola. Estoy un poco mojado, perdón. Siéntese, siéntese. Sí. Para René, con cariño. Javier. Ella fa el cor fort davant meu, però està molt espantada. I jo, en lloc de fer-li costat, encara la renyo. Va, deixa de culpar-te d'una vegada, eh? Ah, però és que hauria d'anar més en compte i reacciona com una criatura. Jo no sé què fer. Doncs estar-te amb ella, vigilar una mica que no mengi res que no li convé i estimar-la molt. No, això ja ho faig. Ja ho sé, home. Fa tants anys que estem junts. I això que la Marta té el caràcter que té, però... no em puc imaginar la vida sense ella. Ens hem anat fent tant l'un a l'altre que arriba un moment, no sé exactament on acaba ella i on començo jo. A mi també em costa imaginar-vos l'un sense l'altre. Ara m'ha promès que faria bondat. Esperem que sigui així. Però quan penso el que podria passar... No passarà res, ja veuràs. El que més m'espanta és que perdi la vista del tot o que quedi impossibilitada. El que és més traïdor del sucre és que no avisa. Però hi ha moltíssima gent que en té i fan una vida completament normal. Sí, és el que em diu el Llorenç. Pobre. Encara que s'enfadi, té tanta paciència amb mi. La feina de la meva vida ha sigut cuidar-lo a ell. I el Francesc Xavier, esclar. Però sobretot el meu home. I si ara hagués de tornar a començar, faria exactament el mateix. Ja sé que potser et semblarà una mica estrany, però estic enamorada del Llorenç com el primer dia. I quan penso que em pot passar res i que sigui ell el que s'hagi de cuidar de mi. Heu vist quin sol que fa avui? Vinga, Marta, arregla't que sortirem a fer un tomb. Sortir ara? Va, vés amb el teu home, que et toqui una mica l'aire. Oh, però on vols que anem? Te'n recordes d'aquella nit que ens vam escapar de la festa dels Mas Cerdà i vam venir aquí? Que el Frederic va fer els ulls grossos. Sí, pobre Frederic. Tenia tantes ganes que ens caséssim. Et veia com l'home ideal. Quan tu i jo encara no festejàvem, ell sempre parlava de tu. T'estimava tant. Sí. Saps? Aquella nit em vas decebre una mica. Ah, sí? Per què? Em pensava que em faries un petó. El primer petó. Vaja. Tu només parlaves d'arquitectura. I ja saps que a mi les pedres no em diuen ni asa ni bèstia. Mentre tu enraonaves, jo tenia el cap en una altra banda. Tota l'estona pensava, me'l farà o no me'l farà? No et sembla que val més tard que mai? La gent es pensarà que som dos vells ximplets. Que pensin el que vulguin. Gràcies per haver-me portat fins aquí. I ara? Gràcies. De què? Perquè tinc el pressentiment que és l'última vegada que veuré Barcelona. Doncs hi ha molta gent que us les trauria de les mans. Per mi no cal que demanis res.
Home, és una ocasió única, no? La inauguració dels Jocs Olímpics, això no passa cada dia. El Francesc Xavier té raó. Si ell ens pot aconseguir 2 entrades, hi podríem anar. Ves i tu, si tanta il·lusió et fa. Jo ja ho veuré per la tele. Bueno, veure-ho és un disc, clar. Però per la tele no és el mateix. Ai, a mi ja m'està bé. I si me'n canso, doncs me'n vaig a dormir. Demà serà un altre dia. Va, Marta, pensa-t'ho. Jo estaré al teu costat i t'ho aniré explicant tot fil per randa. Després t'agradarà haver-hi anat. Ai, què hi ha d'anar a fer una dona mig cega en un lloc així? M'ho podeu explicar? Cada dia serà pitjor. I no vull que feu veure que tot continua com sempre. Tu, Llorenç, m'has d'ajudar a vestir-me, a rentar-me, a pentinar-me. M'has d'acompanyar pel carrer, m'has de servir l'aigua, m'has de tallar la carn. Ah, no t'excitis. Au, anem. És millor que t'estiris una mica i descansis. Ai, ja estic bé, ja hi puc anar sola. Perdoneu-me. Estic una mica nerviosa. Tens raó. Fer una becaina m'anirà bé. Últimament li agafen aquests rampells. I no pren cap calmant? Mitja pastilla després d'esmorzar, però no serveix de gaire. I a mi m'agradaria ajudar-la, però no sé com fer-ho. Era estrany el que els passava als tiets. Com més es desesperava ella, més sol·lícit, més afectuós es mostrava ell. I quan finalment la tieta Marta va acceptar el seu destí, es van trobar més pròxims l'un de l'altre del que mai no havien estat, com si s'haguessin tornat a enamorar. I també pots domiciliar els pagaments de l'assegurança del teu cotxe i així no hi has de pensar més. No ho sé, és que em sembla que canviaré de companyia. Doncs, quan hagis de signar, els hi dones el número d'aquesta llibreta i nosaltres ens ocuparem de tot. Moltes gràcies. Però és que ara tinc pressa, ja tornaré a passar. Molt bé. Cuidado, René. Javier, ¿qué haces tú aquí? Debe estar concentrado, lo que pasa es que nuestro entrenador piensa que el exceso de concentración es malo y nos deja arearnos de vez en cuando. Yo creía que en víspera de eliminatorias no nos dejaban salir de la Vila Olímpica. Bueno, sí, nos dejan salir un poco, pero a las noches nos hacen pasar recuento, como si estuviéramos aún en los pioneros. Ah, sí. Sí. Pero tú sabes que hasta la noche todavía falta un montón. Però tu no anaves al bar? Sí, ara hi corro. Mira, què et sembla? Cony, que estem molt contents. Quina manera de coquetejar. Quina barra. Però tu què dius, ara? Si la nena sortia amb mi. Sortia. Li vas dir que no volies sentir-te atrapat. I com ho saps? M'ho va explicar tot. La vas deixar ben fotuda. Sí, ja només hi faltava això. Cavallers que la defensi. Ets un tros d'animal. Ara et sap greu perquè la veus amb un altre. Només t'adones del que tenies que no has perdut. Jo perdut? Mira, això que ara està per veure. Hola, què fas per aquí? Ai, quin susto. I tu? Mira, que vinc de visitar un client i t'he vist. Sí? Sí, amb aquell cubano. Que heu passat la tarda junts? Sí. Ara se n'anava a la Vila Olímpica, tenen concentració. Escolta, que vas a casa. Per què no m'acompanyes? Saps què et dic? Que t'hi porti el teu cubano, eh? Sigue a la Vila Olímpica. Qui t'ha fotut? Barcelona está que no se conoce, con todas las calles llenas de gente, todo el mundo hablando inglés. Esto parece Hollywood.
Dona, tan com Hollywood. Tendría que verlo. Ay, usted perdone. ¿He vuelto a meter la pata? Sí, a mi també em passa. Jo hi ha dies que ho veig tot negre. Pues tiene que entretenerse. ¿Quiere que le lea algo? No, gràcies. ¿Cuál es el libro que más le ha gustado en toda su vida? Yo se lo vuelvo a leer. Ai, que no, Avelina, dona. Pues a mí cuando me gusta un libro no me importa leerlo una y otra vez. ¡Ya voy! Es un certificado para usted y su marido. Uy, es del ayuntamiento. Ai, deu ser alguna multa. No lo parece. Obri-la. Andalausa, son 2 invitaciones para la inauguración de los Juegos Olímpicos. Ja li vaig dir al Francesc Xavier que no hi volia anar. Anda, ¿y por qué no? La donaré a algú i s'ha acabat. No creo que pueda. La invitación va a su nombre. Doncs no hi aniré. Fes-ho pel Llorenç, dona. A ell li fa molta il·lusió. Què vols que hi faci jo en els Jocs Olímpics? Si no podré seguir res. Però hi vas amb el Llorenç, li fas companyia, ell t'ho anirà explicant. Compte amb esclau. A més, et convé sortir. Últimament, cada dia costa més arrencar-te de casa. Almenys a casa meva sé on són totes les coses que necessito. M'esperes aquí un moment, he de treure diners del caixer. Sí, em deixes aquí en el banc? Sí. Estic cansada de caminar. Seu. Ara vinc. No triguis, No. Com estàs? Que no coneixes? No, ara mateix no sé qui ets. Te n'he canviat. Soc jo, el Gerard. Gerard! Fa temps que no sabíem res de tu. Vine aquí, que et faig un petó ben gros. Has crescut com una carbassera, estàs fet un tros d'home. Què? Com van els estudis? Bé, no em puc queixar. I tu, estàs bé? Sí, molt bé. Una mica alta de sucre, però vaig fent. I veus bé? No hi veig. Per això no t'he reconegut. Iaia. Fa res que et continuï dient iaia. No només no em fa res, sinó que em faràs la dona més feliç del món. Ara vinc! Et vindré a veure. Sempre dius el mateix i després no vens mai. Aquest cop sí, t'ho prometo. Et truco i vinc a dinar. Molt bé. Ara me n'he d'anar. És que participo a la inauguració amb la Fura dels Baus. Tenim assaig general. Molt bé, els Jocs Olímpics. Adéu, iaia. Et prometo que et vinc a veure. Aviam si és veritat. Marta. M'ha dit que vindrà a dinar un dia. Ja m'agradaria, però no sé. Esclar que vindrà, home. És el nostre net. Sí, però l'hem vist tan poc tots aquests anys. O perquè vivia a Madrid, però ara ja ha tornat a Barcelona. Hi ha molta gent, oi? Sí, molta. Quan he sabut que el nostre net hi desfilava, has fet bé d'insistir que vingués. Has portat els binocles, Llorenç? Sí, els tinc aquí. M'has d'explicar fil per randa tot el que fa el Gerard, Dona, però
Aquí hi ha un munt de gent. Però ell el veuràs de seguida. Però no el busquis entre els atletes, eh? No, dona, no. Res? No el veig per enlloc. Què hi farem? No es pot tenir tot en aquesta vida. Allà el veig. És allà baix. Sí, és ell. Al costat de la porta principal. I què fa? Està amb uns altres nois de la seva edat, però sobresurt bastant. És alt com un Sant Pau. Sí, ha crescut molt. S'ha fet guapot, el noi, eh? Oh, jo ja t'ho deia. Ara està rient. Sí, sempre ha sigut molt alegre. I ara... Que curiós. Ara saluda cap aquí. Sí? La inauguració dels Jocs Olímpics de Barcelona formarà part ja per sempre de la nostra memòria col·lectiva. Feia molt de temps que la nostra societat no s'involucrava d'una manera tan ferma i decidida en un projecte que tothom sentia com si fos una mica seu. I l'èxit ens va acompanyar. Hay que ver la cantidad de gente que ha salido. Y las cosas tan raras que han hecho. Se parecía que estuviéramos en el circo. Claro, son un grupo de teatro, mamá. Pues es lo que yo digo. Trobo que ha estat molt bé, això de l'home de ferro. Mireu. És el príncep. Ay, pero qué harto es ese chico. I com s'emociona la infanta. És clar, si és el seu germà. Claro. Mireu, els cubans. Aquell no és el Javier? Qui? Aquell, el tercer, a la dreta. Llàstima, ja ha passat. Però estic segura que era ell. Tan amics que sou? Com és que no t'ha regalat cap entrada per assistir a la inauguració? Perquè no els en donen. Si n'haguessin de donar per cada participant, la gent no hi cabria a l'estadi. Ja. Em va dir que, si volia, en demanaria un al seu entrenador. Però no el vaig voler ficar en un compromís. Molt considerada. Ui que sí, Pere? A mi deixa'm en pau. I per sortir hi havia unes empentes. Semblava l'exposició del 29, oi? Sort que ens va venir a buscar el Francesc Xavier amb el cotxe, que si no... Pero al final le gustó, ¿eh? ¿Llevaba razón o no llevaba razón? Sí. En un primer moment em feia mandra, però ara estic contenta d'haver-hi anat. I a més, vam veure el Gerard. El Llorenç el va poder distingir pels binocles entre la gentada. Sí. No sé què faria sense tu, Llorenç. Si tu faltessis, jo no podria viure. Per mi no pateixis. No tinc cap intenció de morir-me. Ay, me olvidaba. La que ha tenido su primer nieto ha sido Herminia. Ah, sí? Digui-li que ens vingui a veure i que porti el net. M'agradaria conèixer-lo. ¿No la atabalará si se pone a llorar? No, i ara? No crec que m'arrenegi més que el Francesc Xavier. On vas, ara? Què vols? El que vaig a fer no ho pot fer ningú per mi. No cal que m'acompanyeu, ja sé anar-hi sola. Parece que está de mejor humor. Sí, no sé fins quan aguantarà. Pensaba leerle algo que le guste. ¿Usted no podría decirme alguna novela que le gustara cuando era jovencita? Una novel·la? Doncs ara mateix no... Calli! Sí que en sé una. Pare no sé un pare. L'atleta holandesa Helen van Langen ha obtingut el primer lloc en la sèrie de 800 metres. I ara ens traslladem a les proves eliminatòries... No sé com no te'n canses tot el dia enganxada a la tele. T'ha agafat una dèria amb això de l'atletisme? I no és bo. Va tot bé a l'agència de publicitat? Sí, tenim molta feina. Per què? No ho sé, últimament em fa l'efecte que hi vas poc. Jo? Ja han trucat preguntant per tu un parell de vegades, que encara no hi havies arribat. Ja saps com està el trànsit amb això de les Olimpiades. Aquí l'equip dels Estats Units també es perfila com a favorit. Mentre es preparaven els corredors, l'atleta cubà Javier Sotomayor ha superat amb nitidesa la prova... Ja pots baixar. El teu pare ja deu haver tret el cotxe del garatge. Moment. Encara no tenim les imatges. No el facis esperar. Un dels més ferms candidats a la medalla d'or en la seva especialitat. Gene, saps com li molesta que... Ja baixo. Aquesta nit vens a sopar? Gene! El cubà Javier Sotomayor disposant-se a
el llistó, fantàstic! Los trenes en Cuba van muy poquito a poco. Y la gente se para en las estaciones y compra cosas para comer. Y en una de esas estaciones se me pasó el rato y el tren se puso en marcha. Entonces me doy cuenta, corro hacia el tren y no sé cómo doy un salto prodigioso. Quiero decir, no sé cómo doy un salto prodigioso para mi edad. Y me subo al último vagón. Y en ese tren iba un profesor de educación física. Y así empezó todo. Qué bonito. Parece un cuento. Los mejores momentos de nuestra vida siempre son como los cuentos. Tienen algo de mágico. ¿Tú crees en la magia? ¿Y qué cubano no cree en la magia? Siempre viene bien una ayudita. ¿Y pediste también una ayudita ayer para saltar? No querrás que te cuente todos mis secretos. Lo que quiero que me cuentes es cómo te sentías antes de saltar. ¿Qué hiciste? Ah, bueno, muy bien. Estaba concentrado, muy concentrado. Cuando llegó el momento, empecé a correr. Cuando llegué a la línea, puse mi cuerpo en tensión. Extendí la pierna para aprovechar el impulso. Me incliné ligeramente a mi derecha, hice torsión y superé el obstáculo con limpieza. Extendió la pierna para aprovechar el impulso, se inclinó ligeramente a su derecha, hizo torsión y superó el obstáculo con limpieza. Un bello salto el que nos ofreció ayer el cubano Sotomayor, que lo convierte en uno de los más firmes candidatos al oro olímpico. Encara guanyarà el cabró aquest. Potser sí. Segur que va ser un bon salt. Llàstima que no n'hagin publicat cap foto. És que no ho entenc. Aquest paio ni concentracions, ni entrenaments, ni punyetes. Es passa el dia amb la René, a la nit va a la discoteca i ella li diu que se'n va a la Vila Olímpica. Deu ser un superdotat. Com? Vull dir que deu estar tan ben dotat que no necessita entrenar-se. Molt d'aquí, eh? És el que té aquest molt d'aquí. Aquest no és aigua clara. I la René es deixa entabanar. Què vols dir? Aquí hi ha alguna cosa que no lliga, home. El que passa és que quan tenies la René només per tu deies que et feia nosa. I ara que va amb un altre et mors de gelos. Gelos? Jo? Mira, la René ja se'l pot confitar, el cubano aquest. Tot el temps que la tieta Marta va viure entre ombres, la Belina venia sovint a visitar-la. És curiós comprovar com la desgràcia serveix per apropar les persones de bon cor. La tieta Marta, en el passat sempre tan altiva i distant amb la pobra Belina, ara no en podria prescindir. Pensava que s'havia perdut durant la guerra. Pues estaba en el trastero, con otros libros viejos. El devia guardar sense adonar-me'n. El vaig llegir per primera vegada quan tenia 14 anys. I em va agradar tant. ¿Qué le parece? ¿Nos sentamos y se lo lee en voz alta? No li vull donar feina, Belina. Sí. Vaya, está en catalán. Sí. Oh, pues la verdad es que no me atrevo. Si fuera un cuento de niño aún, pero así... Uf, está en un català molt difícil. Marta, saps qui ha vingut? El Gerard? Senyora Marta, sóc jo, l'Hermínia. He vingut amb el Marc. Hermínia, quina alegria! Ja has vingut amb el net? Sí, l'he tret a passejar i li he dit avui coneixeràs la senyora Marta. He deixat el cotxet a l'entrada a la porteria. Espero que no m'ho prenguin. Ah, pues estar tranquil·la. Ai, seiem. I com es troba? Com anem d'ànimus? D'aquella manera. Va a dies. El que em sap més greu és que per culpa meva tothom va en dansa. El Llorenç, el Francesc Xavier i la Belina, que cada dia ve una estona a fer-me companyia. Yo le soy de poca ayuda. Ahora mismito le iba a leer esta novela, pero como está en catalán... Calla, ja la llegiré jo. Té, aguanta'm el nen. Ai, m'agradaria agafar-lo a mi, si no et fa res. I ara, tingui. Ai. Vine aquí, ratit. Que bufó, eh? És com si el veiés. És curiós. Ara que no hi veig, d'alguna manera hi puc veure més que abans. I m'he adonat que... Bueno... Us volia demanar perdó. Per totes les vegades que
que us he renyat per ximpleries. Que us he fet mala cara, que no us he tractat com calia. A vosaltres, que sou un tros de pa beneït. Que m'heu demostrat que sou amigues meves. Sí, dues bones amigues. No ploris. Home, què? Com ha anat el viatge? Bé, molt bé. Si per mi fos, m'hauria quedat tot l'estiu. La Conxa, des que vam anar a la final de Wembley, li ha agafat un gust als avions. I què, ja obriu la botiga? Oh, demà mateix. El negoci és el negoci. He conseguido una entrada para esta tarde. ¿Para esta tarde? Sí, hombre, para ver tu final. Como ganas si te ponen la medalla. Ah, la final. ¿Qué pasa? ¿No te alegras? Bueno, sí. No, mi amor, no sé cómo decírtelo. Para mí, saber que tú estás ahí entre el público mirándome. ¿Qué? ¿Qué? Que puede afectar mi concentración. Y yo necesito estar concentrado para saltar esta tarde. Y si sé que tú estás ahí y puedo fallarte, es demasiada presión para mí. Entonces, preferiría que no viniera. ¿Sabe? Una vez en La Habana, en los Juegos Universitarios, una novia que tenía se empeñó en venir. Vino. ¿Y sabe lo que pasó? Hice la peor marca de mi carrera. Tú dirás que soy supersticioso, mi amor, pero... Yo solo lo hacía para animarte. ¿Tú quieres ayudarme? ¿Eh? El otro día me preguntaba si había usado alguna vez la magia. Pues sí. Y esta tarde, mi amor, me va a echar una manito. Tiene que tener la luz apagada y entonces, delante de esta imagen de la Virgencita del Cobre, que siempre me ha acompañado en mi carrera, era de mi mamá. Pues bien, cuando sean las 8 en punto, enciende 3 velas. Una azul, para que yo tenga la mente clara, y se la dedicas a Ochun. Otra verde, para que el Ewa me muestre el camino. Y la tercera, blanca, para que Yemayá me dé la fuerza necesaria para vencer en la prueba. Cierra los ojos, te concentras. Y sobre todo, recuerda, nada de televisiones ni de radio, nada. Ningún aparato eléctrico debe interferir en el ritual. Però es pot saber què fas? Magnífico el salto del atleta cubano Javier Sotomayor, que con 2 metros 34 centímetros acaba de conseguir una nueva medalla de oro para su país. La excelente técnica del cubano, la precisión de sus movimientos, han sido los aspectos más destacados de esta prueba, que por otra parte se ha mantenido muy equilibrada. A Javier Sotomayor le acompañarán en el podio el sueco Patrick Sueber, medalla de plata. ¿Cómo se llama, señora? Conchita. Para Conchita, con afecto, Javier. Muy bien, muchas gracias, Nada. Felicidades. Bueno, muchas gracias. Muchas gracias, felicidades. Bueno, gracias. Gracias. Javier. Bueno, venga, vamos a brindar. Bueno, un día especial hoy, ¿eh? Venga. Merci. Con Javier, tú. Salud. Dígame, ¿verdad que se siente emoción cuando estás en el podio mientras sube la bandera y suena el himno? Y sí, se le hincha a uno el pecho de alegría, ya tú sabes. ¿Y se necesita mucho entrenamiento para saltar tan alto? O horas al día, quiero decir, claro. Bueno, es importante la disciplina en esto. Ser disciplinado en el deporte siempre hace bien. Però què estàs pensant a presentar-te als pròxims Jocs Olímpics? Escolta. Sobretot, calen aptituds naturals, ser ràpid, tenir les cames llargues. Ui, doncs així segur que això no serviria. Ni ell tampoc. Segur que aquest no puja més amunt que tu o que jo. Posa'm una cervesa. A què has vingut? A provocar? Jo, a provocar. El que passa és que et mors d'enveja. Has sentit, Pere? Diu que tinc enveja d'aquest campió olímpic. A mi deixa'm tranquil. Explica l'historial del nostre campió. Que m'oblidis. Però, què passa? Aquest, que s'ha posat imbècil. Bueno, yo no quisiera que por mi culpa se crea aquí una situación incómoda. Me voy a retirar, me parece muy... Com que medalla d'oro? I es pot saber què fa un medallador cubà treballant de porter de discoteca a Barcelona? Com? Que t'ha pres el pèl, llesta.
I aquest és l'autèntic Javier Sotomayor. Perdón. De verdad, perdón. Lo que pasa es que vos querías que yo fuera un atleta y para no defraudarte... Me has engañado. Todo este tiempo me has estado engañando. Si yo hubiera sido el verdadero Javier Sotomayor, ni vos te venías conmigo a Cuba, ni yo me quedaba aquí después de las Olimpiadas. ¿Entonces? Entonces, que es verdad, no soy cubano, soy argentino. Pero no soy tonto, y vos tampoco. Vos también me has estado engañando a mí. ¿Yo a ti? Claro que sí. Por supuesto que sí. Para darle celos a ese chico. ¿Yo celos a ese? ¡Qué tontería! Vamos, René. Si es la verdad. Si vos lo querés y él te quiere a vos, mira cómo te mira, cómo reaccionó con todo esto. ¿Eh? Está loco por vos. Pero bueno, me tengo que ir. Pero antes les voy a decir algo. Que están hechos el uno para el otro. Pues claro, chico. Ya tú sabes. Es así. Quan es van acabar els Jocs Olímpics, la René i el Jaumet se'n van anar a viure junts. I amb el temps, fins i tot es van casar. Però això, com es diu als contes, ja és una altra història. Després dels Jocs Olímpics es van celebrar els Jocs Paralímpics. Va ser un estiu que tots vam viure amb especial intensitat. I quan ja ens acostàvem a la tardor, ens va sorprendre la notícia de la mort de la Mari Sampere, una actriu que a la tieta Marta li agradava molt. El dia que el Gerard va venir a veure els seus avis, com els anomenava ell, ningú no es podia imaginar el tomb inesperat que farien els esdeveniments. Aquell dia, la tieta Marta va ser la dona més feliç del món. Estava al costat de les persones que s'estimava més, el tiet Llorenç, el Xavier i el Gerard. Durant tot el sopar va parlar com si li haguessin donat corda, alegre i animosa. Semblava una altra. Feia pensar en la tieta Marta que jo havia conegut de petita, tan enraonadora, plena d'energia. Estic baldada. Em fan mal tots els ossos. I jo que no he fet res. El sopar l'ha fet tot l'Avelina. Tu i el Francesc Xavier heu parat taula. I jo, asseguda com una reina tot el sant dia. I el Gerard, que maco, eh? Arribarà lluny aquest noi. I ara? Que tens fred? Sí, no sé. De sobte m'ha agafat com una mena de... no sé. Ah, així. Tapa't, sí. Mira que n'ets de fredolic, eh? El Frederic també ho era. I el Francesc Xavier, Déu-n'hi-do. De més jove t'havia fet enrabiar més d'una vegada, eh? Però aquests últims anys ja ha posat seny. I amb mi es porta tan bé. Cada dia trobo un forat per venir-me a veure. Com l'Avelina i l'Hermínia que em llegeixen novel·les. I tu, Llorenç, no saps com t'agraeixo tot el que fas per mi. Ha sigut l'estiu més bonic de la meva vida. De vegades hi penso i m'adono que no em puc imaginar la vida sense tu. Si no t'hagués conegut, m'hauria casat, sí, perquè pretendents no me'n faltaven. Però cap no hauria estat tan generós i tan tendre com tu. Quan et vaig conèixer, de seguida vaig voler que fossis el meu marit. I mai me n'he penedit gens ni mica. Perquè abans ens enamoràvem per tota la vida. Te'n recordes del nostre casament? Per mi és com si fos ahir mateix. Estaves tan guapo amb el barret de copa. I el barco de Gènova. Oh, quins nervis! Però vas ser tan carinyós. I quan va néixer el Francesc Xavier, quina alegria. I quina tristesa. Perquè tu t'havien ficat a la presó. I després els anys,
I les angúnies i els maldecaps, que també n'hi ha hagut, però mai no ens hem deixat d'estimar. Sabia que no em fallaries mai, que no em deixaries. Passés el que passés, sempre et tindria amb mi. I és que d'homes com tu ja no se'n troben, Llorenç. Ui, sí que has agafat fred. Però no em pateixis. Així, jo t'acotxaré. Així. Dorm, amor meu. Dorm. Ai, ha sigut un dia molt bonic, Jo també tinc son. Molta son. Si sabessis com t'estimo. Jo no sóc creient, no ho he estat mai. Però l'endemà, quan els vam trobar morts tots dos, abraçats amb una estranya expressió de felicitat, vaig pensar que si de debò hi hagués Déu, aquest seria l'únic Déu en qui jo podria creure. Un Déu misericordiós, que va impedir que els tiets visquessin els darrers anys de la seva vida allunyats l'un de l'altre.